Venim a parlar d'una cosa molt important. Heu vist els cartells de l'Armada? Quins cartells? Han posat un preu increïble al teu cap, barret de palla! I a tots els altres també us han posat un preu. Sí, que bé. Ja era hora. Què? A mi també? I a mi? Val més que ho mireu vosaltres mateixos. Ofereixen recompensa per tots 7. Per en Rufi n'ofereixen 300 milions de belis. Ostres, com he pujat! Per en Zoro, l'excaça pirates, n'ofereixen 120 milions. Per la lladra Gat Nami, una recompensa de 16 milions. Què? I per en Chopper, el ren que menja caramels, una recompensa de 50 belis. Només 50? I per la dimoni d'Ohara, la Nico Robin, 80 milions. Qui és aquest? Pels anys i cames negres, encara que no hi ha foto disponible, la recompensa és de 77 milions. I el Sogeking també n'hi han posat! Ai, 50!